matrimoni de l'Alcora porta 67 anys junts, que això es mereix un aplaudiment per a vosaltres mateixa, perquè mira que costa, mira que costa. Això amb un do. I esteu enamorats com el primer dia? Com el primer dia o més. Com és això de bonico? Ai, perquè el Roser fa el carinyo. Mare meva, i tant de Roser, 67 anys. Escolta, i 6 fills? Una gran família, nets i besnets i tot. Nets i besnets. A veure, conteu-me un poquet com va ser esta història d'amor, que avui Sant Valentín estem romàntics, com va començar tot? Mireu, així estem veient la foto de la seva boda, mireu. A veure, conteu-me com va ser això, com vau començar? Se vam conèixer a l'hospital. A l'hospital? Sí. Com va ser això? Pues jo estava fent la mili i ella va anar a operar-se de la gola. I jo, quan l'arribar del 57, vaig agarrar pulmonia. I vaig estar allí. Estava allí, vaig estar 10 dies. I vaig conèixer el bombón este. Estàveu els dos ingressats en l'hospital, però quin lloc més romàntic! I en el jardí vos vau conèixer? I perquè no... I vam demanar per casar-nos allí en la iglesia aquella, en l'hospital, i van dir que no. No, no va poder ser. Que bodes no podíem, no feien. Però, clar, en el jardí, vostè la va veure d'ella, com va ser això? Va veure una guapetona? Però guapetona. Sí, però tinc una altra anècdota. Ja la lava de la boca, li diu, a veure, que està visitant la tele. Quan ja érem nòvios, anàvem a missa, allí, a l'hospital, i una monja, jove, guapa, se va fijar en mi. Ai, una monja, però ja estava pillat. Home, Claro. sí, li lleva el tracte. I vostè va veure eixe militar, guapo, i va començar ahí tot, no? Es vau casar pront o vau tardar molt? Pues no vol plegar l'any. No va plegar l'any perquè ell vivia així i nosaltres vivíem allà baix, a Castelló. Això és festejar poquet, per l'època, no? Va ser rapidet. Home! Perquè què passava? Conta'm això, que sa mare no li deixava dormir en ell. No, home! Ai, Vull dormir! Vull dormir en ell! Ni agarrar-se de la mà davant d'ells. Però quan estàvem sols fem el que podíem. El que podíem. Clar, després han passat els anys, heu tingut família, i com ha sigut esta relació, este matrimoni? Quin és el secret? Jo vull saber-ho, i tots els espectadors també, quin és el secret per a durar tants anys junts? Pues mira, si un alçava, l'altre que baixava. I sempre hem discutit, com totes les parelles, però sempre s'han volgut. Anem a alçar-nos a poc a poc, perquè, clar, jo vull que vegeu, mireu, així que tenen. Així tenen un diploma que els dona com els socis d'honor del ball. Són molt bailongos, han ballat moltíssim, s'han passat tota la vida junts, de viatge, i avui que és Sant Valentín, ells continuen ballant, Fiqueu-vos al mig del vostre saló, quin lloc més íntim i més bonic per acomiadar aixina, veient-los ballar. Jo vaig a ficar-vos un passo doble, bé? El que vulguis. Vinga, pues, per molts anys, i que sigueu molt feliços, me doneu molta enveja. I molts anys que pugues vindre a agradar-nos. Claro que sí, jo sí, amb vosaltres. I jo te veuré. Claro. I el càmera perquè no el puc veure. També, que veuen a No el punt. puc veure perquè està detrás. Vinga, Però- bonicos, agarreu-vos ben fort, que acomiadem, si vos pareix, companys, aixina, ballant en este dia de Sant Valentín.